Sí, bona nit a tots. Gràcies per la vostra assistència. Tenim el plaer de tindre entre nosaltres a Anna Bonet i van a parlar un poquet d'ella perquè tingui una noció de la que ha publicat i tot això. Ella va néixer en Vila-real l'any 1967. És llicenciada en Història de l'Art. Té dos vessants, uno diguem, plàstic, artístic, es dedica a la pintura, i un altre literari. El seu vessant d'artista plàstica forma part d'equip amb Sebastià Carratalà, que està per ací, i la seva obra està exposada per ahir en diverses ciutats, entre elles destaquen València, Castelló, Sevilla, Nantes, Bordeaux, París... I ja entra en el seu vessant literari, ha escrit, primerament ha escrit, va començar escrivint relats curts, alguns dels premiats, com la Venus del Lliri, les finestres de l'ànima, i té altres títols que estan publicats en obres col·lectives. És també coautora d'una obra teatral que es diu La mort enamorada. Jo quan vaig veure aquesta informació pensava que era, i li vaig comentar a ella, pensava que era La mort enamorada, un relat de Gautier, de Teofil Gautier, que té molt anomenat i m'agrada molt. I em diu, no és la mateixa obra, és una altra obra. Bé, la seva primera novel·la, la podeu veure ahir, jo la veig així, una de les dues, Les mans de la deixebla, és la seva primera obra, que va guanyar el Premi Enric Valor de novel·la l'any 2010. Posteriorment, bueno, aquesta novel·la, Les mans de la deixebla, ja va tindre prou bona crítica i prou ressò, i després hi ha una segona novel·la, que és El retorn de l'hongarès, que va guanyar el premi d'Alfons el Magnànim de la Diputació de València, i ja va guanyar, a més d'aquest premi, va guanyar també, va mereixer el Premi Túria a la millor contribució literària, i també va ser seleccionat per a formar part dels Dracs de Sant Jordi de l'any 2015, o sigui, que és la seva obra, diguem que més empaquet ara mateix. I té una altra Gabinet de Curiositats, que és un recull de textos apareguts a la premsa, d'articles periodístics, i este llibre va rebre el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians l'any 2016. Escriu habitualment al diari La Veu del País Valencià, el 2003 o per ell, escriu de forma habitual, i també escriu de manera prou habitual a lo que és la cartellera Túria. D'una forma no tan habitual, més esporàdica, escriu al calendari dels brillants i a la revista Lletra Ferit. I per acabar, no vull enrotllar-me, perquè hi ha qui pensa que m'enrotllo massa, el professor i escriptor, això buscant informació sobre ella, va veure que havia Martí Domínguez, que estarà així la setmana que ve, va fer una xerrada de la seva obra en el cicle este d'encontres literaris, que segur que la setmana passada va estar Manuel Baixaul i està ella, i la setmana que ve estarà Martí Domínguez. Martí Domínguez li dedica un article, m'ha dit ella que és més entrevista, en València Plaza, i que la titula Una mare així lei a Beneixida, ella viu a Beneixida, i que en el títol mateixa ens revela la connexió que té Anna amb el que és la literatura gòtica. I amb això, una cosa que volia dir, que m'ha dit ella que diguera, és que és una cosa que s'ha aconseguit després d'un temps d'intentar-ho, que és anomenar una ambaixada de la lectura, que és un càrrec dels tres mesos, no? O de moment serà... Sí, l'ambaixada de la lectura és que s'ha fet públic, ui, i és una figura que s'ha creat a través de la Conselleria de Cultura i la Fundació Full per a potenciar la lectura, però per a fer visibles també als autors i als il·lustradors. Aleshores, aquesta figura, aquests tres mesos que queden del 2017, la represento jo,
y es un càrrec així, no? De, que és el que va ser bàsicament, és el que faig habitualment, no? Que és incentivar, motivar a la lectura, fer visible la imatge de l'autor, és tot això. I simplement ho comentàvem perquè ho han citat avui, no? Avui és la primera activitat que també faig com a ambassadora de la lectura. I... Molt bé, però presentada ja passa. Sí, sí, li passa el tot, ja passa. Mm-hmm. Sí, perquè si no m'ho faràs les imatges. Bé, estic encantada d'estar ací, a Castalla. Estàvem comentant abans que és un plaer per a mi, perquè de fet la meva primera novel·la, Les mans de la discebla, va ser premi Enric Valor i m'agrada molt, no? El fet de vindre ací i poder parlar de totes les obres a partir de Les mans de la discebla que han existit i que en certa manera van ser possibles, sempre passa això, no? Els autors, els que comencem, són possibles si hi ha un premi que reconeix el teu treball i a partir d'ahir ja te motiva per a poder continuar un poc en la decisió aquesta, no? de dedicar-te a una tasca que sobretot requereix molt de temps i molta dedicació com és l'escriptura. Jo, el que, més que parlar-vos de coses concretes, de, per exemple, explicar-vos en una manera més teòrica en què em base jo a l'hora d'escriure o què em motiva, d'una manera no tan abstracta, el que sí que vaig a fer-ho és intentant centrar en una sèrie d'imatges i a partir d'aquestes imatges explicar-vos què és el que a mi em desperta la curiositat, què és el que a mi m'excita literàriament a l'hora de decidir-me per una temàtica, per un personatge, per una trama, i així entendreu millor el meu món, no? El meu món literari. Sobretot, al principi, en el llibre este de Gabinet de Curiositats, que és un recull d'articles, al principi dic: cada dia visite la cambra en la qual guarde els petits tresors que ve per caprici, ve per gust, he anat acumulant al llarg dels anys. Una sala de dimensions variables reservada al gaudi privat, on vaig aplegant, seguint pautes pròpies dels col·leccionistes d'èpoques passades, una sèrie de peces úniques i peculiars que cadascuna a la seva manera han provat de donar una visió particular del món i de la naturalesa humana. De tot això és el que vaig a parlar-vos ara. I sobretot de aquestes peces que jo he anat col·leccionant al llarg de la meva vida i que en un moment donat vaig decidir que potser havia arribat el moment de començar a treballar amb aquestes peces de col·lecció, no? Per exemple, quan em van proposar en el diari La Veu començar una sèrie d'articles, jo sabia que no volia fer articles d'opinió. A mi el que m'avellia era escriure sobre allò que a mi em despertava, no? El desig d'escriure. I n'hi havia poques coses, sé que n'hi ha poques coses, però les tenia ja totes acumulades i era una excusa per a treure-ho fora. Aleshores vaig decidir que el primer article que encetaria m'havia de parlar a partir d'una imatge que jo recordava, que era esta. No sé si heu vist La edat de la innocència, de Martin Scorsese. No sé si recordeu este fotograma que és un de l'escena final, que jo penso que és una de les escenes més conmovedores i més dures, no? Tot i que encara en aparença no siga d'una pel·lícula. No sé si es pot... veieu bé les imatges? Sí, s'ha de pensar molt bé també. És que és un poc complicat. No, pues no, lleves, perquè és millor... És que el millor després les fotos... Va, és millor així? Sí. Ahí, ho veu més matisat. Millor la gira? Sí, millor, sí, sí. La primera que es va apagar, deixa esta. Vaig triar aquesta imatge perquè era, com us dic, no era un fotograma i una escena de pel·lícula que portava en mi molt de temps des que la vaig veure
i era com si tinguera ganes de traure alguna cosa fora de tot això. Per què vaig decidir aquesta imatge? Perquè aquesta imatge, tot i que em servia per a parlar de la part fosca d'aquest actor, que em resulta molt interessant, tota la part fosca del Daniel Day-Lewis, que es tracta en l'article, però també em servia per a parlar de Martin Scorsese i per a parlar de l'autora de la novel·la, Debbie Wharton, que ella va escriure l'any 1920. Aleshores, amb tot això, jo parlava de literatura del Danau, Vint, parlava d'un director de cinema i parlava d'un actor. I aquesta barreja és la que a mi m'interessava aplicar a tot el llibre. I aquesta barreja era la que a mi m'interessa en general aplicar a tot allò, també en les meves novel·les, a tot allò que escric. Hi havia una altra qüestió que m'interessava molt. Jo, ho ha citat abans Josep Lluís, a mi m'ha interessat sempre, i porta molts anys amb mi, Mary Shelley i la seva novel·la, El Frankenstein. Aleshores, com que jo ja havia treballat aquestes qüestions, es veu i sa influència en la meva novel·la de Les mans de la deixebla, però tenia ganes de dedicar-li una cosa més personal, no?, a l'autora, a Mary Shelley, una gran oblidada. Penseu que és una dona de 19 anys que escriu El Frankenstein i crea una de les criatures de la literatura universal més reconegudes del món, no? Que damunt ha tingut ressò en el cinema de terror i ha marcat, no? Des de la literatura de terror va marcar un moment molt puntual, però que després s'ha oblidat qui és Mary Shelley i sobretot s'han centrat en conèixer qui és el personatge i quina és la criatura que ella va crear. Aleshores, buscant coses sobre Mary Shelley, bé, tots els experiments que es feien en l'època sobre l'aplicació de l'electricitat per a retornar la vida als cadàvers, vaig descobrir un altre personatge, que era Andrew Cross. Com veieu, a mi m'interessa estirar d'un fil i que aquest fil em porti a un altre lloc. I tot això barrejar-ho, perquè una de les coses que considero és que el coneixement compartimentat serveix molt poc. El coneixement ha de tornar en la ment, el coneixement ha d'estar tot ben estructurat, perquè això es fa entendre molt millor les coses. Veus l'època, sobretot d'èpoques passades, t'ajuda a tenir una visió més neta de tot. Per això possiblement jo em sent còmoda parlant en les meves novel·les del segle XVIII o em sent còmoda parlant en les meves novel·les del segle XIX i de l'actualitat, no? perquè intente tindre aquesta visió un poc més àmplia. Com vos dic en la conferència, li vaig titular la conferència a aquest article perquè Mary Shelley, abans d'escriure la seva novel·la, va assistir a una conferència que va donar Andrew Cross. Va assistir a una conferència sobre què ell parlava d'experiments. Feien experiències públiques. Imagineu-vos que jo, així, en lloc de donar la conferència, tinc una taula, tinc els cadàvers posats damunt la taula, tinc els caps tallats, també connectats a tota una sèrie de maquinàries elèctriques i estic fent demostracions públiques de com aplicant l'electricitat n'hi ha una sèrie d'estímuls en els músculs que fan, en aquell moment feien creure a la gent que aplicant l'electricitat a la llarga podia ser viable recuperar els cossos morts. Això és una de les aplicacions que es feia en 1850 a Guillaume Duchenne, que aplicava sobretot en estrès de la cara, en la cara aplicava el reòfors, que eren unes pinces elèctriques, i en això modificava la gestualitat. I ella intentava reproduir totes les expressions del rostre humà. Aquesta és una imatge de Mary Shelley. Normalment no coneixem l'autora de Frankenstein, i val la pena, no?, veure com darrere d'aquesta dolçor apareix una dona capaç de crear una criatura tan inquietant. No? Després Chopin. Ahir en aquesta peça, en l'article de la música, per a mi és molt important. La música igual desperta els sentits. I a l'hora de transportar el lector al teu territori, jo pense que a mi com a lectora m'agrada que m'emboliquen els sentits, no? que em facin entrar en l'atmosfera i m'agrada olorar el que diuen que està olorant tal personatge, o escoltar la música que està escoltant tan personatge, o fins i tot notar sensacions tàctils, no? Tot això descriure-ho amb molta minuciositat. Això apareix tant en Les mans de la deixebla com en El retorn de l'hongarès. Ahir tots els sentits, la vista, l'oïda, el tacte, el gust, és molt, molt important. Per a mi, el despertar els sentits és una de les coses que treballa molt en les meves novel·les, en les descripcions i per a construir els personatges.
I la música, en aquest cas, em van proposar, fer un article sobre un compositor que s'apropava a la festivitat de la música i vaig pensar en Chopin. Vaig pensar en Chopin perquè alguns de vosaltres havia vist a Chopin abans, sí. La imatge de Chopin, i quan la vau veure, què vau pensar? I una tendresa absoluta. No tens aquesta imatge. Penseu que si Chopin ja està fotografiat, això és un daguerreotip, és l'inici de la fotografia. I això és mesos abans que Chopin mor. Ell està molt malalt. Sabeu que ell mor de tuberculosi. I si vos fixeu en la postura, d'ell, bueno, en la cara ja es nota perquè ell era una persona, diuen que abans de la malaltia era una persona que agradava, entusiasmava la bellesa de la seva música i la bellesa del personatge a l'hora d'interpretar i l'aspecte físic que tenia aquest aspecte angelical, no? a l'hora de la seva presència. Però ahir ja veu en les faccions, ja es nota que està molt demacrat, però si vos fixeu, ell està un poc inclinat de costat i el braç en la mà intenta com agarrar-se, perquè si sabeu, això produís, el tuberculosi, això produïa uns dolors molt aguts als pulmons i això també condiciona la rigidesa que ell té en la postura. A partir d'ahir jo em vaig fixar per a parlar de Chopin. En detalls, no en mirar tant la música o la biografia que llegeix habitualment, sinó mirar la fotografia, mirar-lo a ell, no? I a partir d'ahir extraure coses. Després hi ha un altre que dediqui a Caravaggio, perquè la pintura és molt important, perquè tant Sebastià i jo, el meu company, som pintors, aleshores, historiadors de l'art. Aleshores, això és una cosa que ja forma part de la teva formació i, evidentment, introduïsses en tot allò que escrius. Per què m'agrada Caravaggio? Jo penso que ningú des que estem així, si ho ha vist, ha vist una imatge, una il·lustració o ha tingut el plaer de veure una pintura en directe, ningú és indiferent a la força de Caravaggio. Caravaggio és el mestre de les tenebres. Caravaggio domina la foscor, però per a dominar la foscor has de dominar la llum. Diuen el mestre de les tenebres, però jo el veia com un mestre de la llum. I sobretot us poso aquesta imatge perquè a mi m'agradava, m'avellia molt parlar de Caravaggio, m'avellia parlar perquè era un personatge molt salvatge. Ell, com a persona, era una persona molt indòmita, tenia un caràcter molt dur, era molt agosarat, sempre anava en una daga darrere, de fet això és el que el va convertir en un fugitiu, que va matar en una llueta, en una brega a Roma, va matar a un altre, i això ja el va convertir en fugitiu. I tota la seva vida, va morir molt jove, abans dels 40 anys, tota la seva vida va ser un fugir des que es perseguien i anar pintant al mateix temps. I pintava coses com aquesta. Simplement vos poso aquesta obra perquè es diu que el cap que sosté el David, el cap de Goliat, és un autorretrat de Michelangelo Merisi, de Caravaggio. I aquests detalls, com us dic, hola, i aquests detalls són els que a mi, a partir d'una pintura, o a partir del caràcter, en aquest cas, del pintor, em serveix per a articular tota la història, no d'una manera purament biogràfica. Després, per exemple, aquesta imatge em serveix per a parlar-vos també de les mans de la deixebla. En unes lents era un article que jo havia d'escriure perquè ja havia començat a tractar-ho en les mans. Jo a les mans de la deixebla parlé d'un... És un anatomista, és un home que es dedica a fer disseccions anatòmiques de cadàvers, que ell és professor, molt reputat a tota Europa i viatja de tant en tant a fer disseccions públiques. Les que vos deia abans, es feien disseccions en anfiteatres i en un moment donat, ell i el major el conviden a València, a la Universitat de València, perquè volia recuperar el prestigi perdut en aquesta qüestió, en l'anatomia, i ell s'instal·la a València, però no s'instal·la a la ciutat, s'instal·la en una alqueria aïllada a l'Horta. I allí arriba una xica que li diuen Brunella i que en un principi anava simplement a treballar per a ell, però com que Fabrizio és col·leccionista de cossos deformes, descobrís en Brunella una peculiaritat que la fa única en aquest aspecte. I decidís també que és la persona adequada per a transmetre-li tots els seus coneixements. Evidentment no serà la persona adequada
I sabeu que moltes vegades, com passa en el Frankenstein de Mary Shelley, els coneixements mèdics, els coneixements quirúrgics, si segons depenent de la praxis, si és bona o és mala, pot derivar en unes pràctiques molt qüestionables. D'això tracte en les mans de la deixebla. I precisament Fabrizio Scarpa, que és el meu anatomista italià, en un moment donat de la novel·la viatja a Amsterdam a fer una dissecció pública. I aprofitant el viatge vol comprar un microscopi. Un microscopi que en aquell moment, uns anys abans, fabricava un òptic holandès de nom impronunciable, sempre he dit de dir perquè és un òptic holandès dels millors, que fabricava les seues lents per als microscopis. Aleshores, per a mi era l'excusa perfecta i això forma part del meu procés de documentació. M'interessava introduir aquesta qüestió en la novel·la i em vaig documentar per a veure si era viable que l'òptic, o sigui, que el meu Fabrizio poguera adquirir un microscopi fabricat per Stone. Per època no quadrava ell, però sí que me quadrava la filla. La filla que sí que va haver de desfer-se en un moment donat de part del material del seu pare. Aleshores, Fabrizio va comprar un dels seus aparells òptics. Però jo encara vaig voler girar més, no? Vaig voler apretar més, perquè jo sabia, al descobrir que l'òptic vivia a la ciutat de Delft, que si la veu tots coneixem a Vermeer, i aquesta és una de les seues obres més reconegudes, que és la ciutat, la vista de la ciutat de Delft. Aleshores vaig pensar, si Vermeer vivia a Delft en els mateixos anys i que l'òptic holandès, possiblement podria barrejar i fer referència que tinguera, posseguir alguna de les peces de Vermeer. I el que és fascinant quan comences a tractar aquestes qüestions és veure com no solament me quadrava cronològicament, no solament es coneixien o es podien conèixer perquè vivien a la mateixa ciutat, sinó que eren veïns. Havien sigut veïns, havien sigut amics. I a banda, la càmera oscura, no sé si heu vist la Jove de la Perla, la pel·lícula adaptada a la novel·la, n'hi ha un moment en què entra una càmera oscura, que és el precedent de la càmera fotogràfica, i la instal·la damunt d'una taula. I es veu com, a través de la càmera oscura, es veu la imatge que n'hi ha davant invertida des de la caixa. Doncs aquesta càmera oscura que utilitza Vermeer, que està documentada que utilitzava Vermeer, li la dissava l'òptic holandès que jo volia tractar en la novel·la. Aleshores veus que tot, tu comences per una pura intuïció, perquè t'interessa, perquè veus el que comentàvem abans, no? El de barrejar, el de fer una barreja, anar estirant fils i tornar a unir coses que ara s'han, per el temps, han quedat desconnectades, i resulta que tot això te quadra, i te quadra dins de la trama d'una novel·la, no? I això, en aquest moment, sí que us puc assegurar que és com físic, no? La sensació és física, de dir, ah, doncs no estava tan equivocada. I molts de vosaltres heu sentit parlar de Paganini, molts. Heu escoltat música de Paganini. Aquesta és una pintura, no és de l'època de Paganini, és una pintura posterior que fa Delacroix, però sí que es veu la imatge que tenia Paganini quan actuava, sobretot ja els darrers anys de la seva vida. Paganini li dien el violinista del diable, li dien així perquè era capaç d'executar música d'una dificultat que en un grau de dificultat que molts pocs altres violinistes podien arribar a aquest límit. Per què? Clar, a mi jo hauria pogut descriure directament d'això, no? De la música i de la seva capacitat i del seu virtuosisme. Però el procés és que jo vos dic que a mi m'interessa, que és l'anar buscant altres línies que t'ajuden a entendre millor a la persona, vaig descobrir que ell, si tenia aquesta capacitat, si tenia aquest virtuosisme, era perquè patia una malaltia, que era la síndrome de Ehlers-Danlos. Una síndrome que consisteix en tindre una hiperflexibilitat en els tendons, en els canells, en els músculs, en els dits, en les falanges, i una hiperelasticitat. Aleshores, ell agafava l'instrument i mentre que els altres anaven bojos d'un costat a l'altre, no? Del mànec del violí, buscant les notes, ell pràcticament no havia de moure la mà del lloc i en els dits anava realitzant escales que resultaven al públic en aquell moment impossibles, no? D'assumir. Què va passar?
que ell això, això ho veureu en l'article, però aquesta malaltia el que va convertir en un mite al mateix temps és el que va acabar amb ell. I li va donar aquesta aparença, l'aparença que té així en la imatge. Portava els cabells llargs, arrissats, molt llargs, tenia, va acabar en una imatge molt demacrada, havia perdut pràcticament totes les dents, era molt alt i les mans, perquè vegeu ja passé, això és la mà de Paganini, és el motlle de guix de la mà de Paganini i ha mort. Veieu que és enorme, els dits són molt llargs, i era aquesta mà, i això és el que li ho atorgava. A mi això m'atraïa molt, no? com el virtuosisme, pràcticament el que fa és estar vinculat a l'organisme, a una cosa orgànica, i això és el que vaig intentar tractar. Després hi ha una altra qüestió, que és, per exemple, com me poden arribar, perquè, com heu vist, hi ha qüestions que arriben a mi per pur atzar, que arriben a mi perquè són ja aspectes, persones, pintures, música o fotogrames que vull tractar ja d'una manera clara, però després hi ha algunes qüestions, com us dic, que arriben de manera inesperada. I de manera inesperada va arribar a mi que un matí Sebastià em va dir: mira, Anna, quina notícia més bonica ha aparegut. I era que s'havien recuperat uns negatius congelats al Cap Evans, a l'Antàrtida. I el Cap Evans era una de les bases on havia estat el capità Scott quan ell se'n va anar a l'Antàrtida l'any 1912. Se'n va anar, però sabeu que ells van morir abans d'aconseguir el seu propòsit, perquè quan van arribar ja estaven molt apurats, ja estaven pràcticament patien molta fam i patien molt de fred, però quan van arribar al lloc on volien, resulta que Anunsen s'havia avançat, havia plantat la bandera i ja no tenia aquest reconeixement. Però abans de poder tornar van morir congelats tots. El 1915 va ser Shackleton el que va dir: bé, com que jo no puc ser, la nostra expedició no va ser la primera en xafar l'Antàrtida, nosaltres tindrem el privilegi de ser els primers en creuar l'Antàrtida. I van anar en un vaixell, l'Endurance, que és aquest, que va quedar atrapat. Van anar en un vaixell, després a un extrem de l'Antàrtida, i a l'altre anava un altre vaixell, que es deia l'Aurora. I aquest vaixell, els que anaven en aquest vaixell en l'Aurora, eren d'aquests tripulants que es van quedar allà esperant, els que venien de l'Endurance, eren els negatius que van recuperar. I aquests rostres que havien quedat congelats són unes imatges molt boniques. Quan veus, els veus en el vaixell, estan esperant els altres, i veus com si foren rostres que s'han quedat atrapats en el temps. Jo no vaig poder resistir-me a això, i investigant, en lloc de tornar a contar una cosa que ja s'havia contat moltes vegades, que és tota la travessia de Shackleton a l'Antàrtida, vaig decidir enfocar-ho a partir de la mirada del fotògraf que ens acompanyava, que era Frank Harley, que és aquest home que està fotografiant el vaixell, que està encallat quan es van quedar atrapats, i a partir d'ahir ja comença tota la peripècia que podeu llegir. I som-hi, Frank Harley era un fotògraf dels primers que van anar a l'Antàrtida, anaven a aquestes expedicions, va estar en la Primera Guerra Mundial, en la Segona Guerra Mundial, va estar en guerres per tot el món, i ja molt major se'n va tornar a Austràlia. I sí, a totes les vesprades, i sí, a fotografiar els capvespres. Quan tornava, descansava. Després d'haver viatjat i d'haver estat vivint sempre, perquè d'esta no haurem fàcilment pogut quedar-se tots allí, tota l'expedició, sempre havia viscut al límit. Sempre, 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 i sempre el perill de mort. I quan torna a Austràlia i du sa vida tan tranquil·la, un dia torna i li diu a la seva dona: no em trobo molt bé. Es va agitar i ja no es va alçar mai més. Per això vos dic que m'atraïa molt aquesta figura a l'hora d'entendre l'esperit que movia a tota aquesta gent a emprendre aquesta sèrie d'empreses, no? D'anar-se'n d'expedició a llocs desconeguts. Això és una fotografia molt bonica de l'expedició de l'Endurance, de Shackleton i tots. Van patir molt i es van salvar tots. No val la pena conèixer la història perquè és molt... Artemisia Gentileschi. Simplement és perquè a mi l'escriure em serveix per a recuperar també figures que han quedat oblidades. Artemisia Gentileschi és una gran pintora, és una grandíssima pintora italiana, oblidada, com tantes dones, en la història de l'art. Ella és equiparada i es diu que és deixebla de Caravaggio. Ella també era deixebla del mestre de les tenebres.
I de fet, es dia d'ella que tenia l'ingenium, l'ingenium. L'ingenium era aquestes qualitats que fan que l'autor destaque entre els altres, no? En aquest cas la pintora que destacava sobre les altres. Ella va patir una violació per part d'un professor, company de son pare, que havia d'encarregar-se d'ensenyar-li paisatge, va aprofitar això perquè ella treballava en el taller de son pare, i després va haver un judici que no va ser favorable a ella, ella se'n va anar, i la seva venjança quina va ser? Que jo això ho escric en un dels meus relats, en les finestres de l'ànima. La seva venjança va ser les pintures, va ser la pintura. Ella no podia venjar-se de cap altra manera, només que mitjançant el seu art. Per què us dic això? Perquè va fer moltes versions d'aquesta obra, de Judit, de Capitán Holofernes. I es diu que Judit, la que està tallant-li el cap, que això és interessant, Caravaggio era fort pintant, Caravaggio era contundent, però Caravaggio no té ningú en el moment de tallar el cor, sempre és el moment després o el moment posterior o l'anterior, però mai és el moment en què està tallant-li el coll. Artemisia no, Artemisia agarra i és el moment que està tallant-li el coll, i damunt els esquitxos de sang estan esquitant a ella i a la seva criada. D'acord? I es diu que el rostre de la Judit que està tallant-li el cap a Holofernes és el rostre d'Artemisia. I Holofernes és un retrat de Tassi, el seu violador. Jos Méliès, una altra cosa que a mi m'interessa molt, que apareix, no vos dic en quina, però apareix en les meves novel·les, és l'il·lusionisme, és la màgia. L'obra que havia comentat abans Josep Lluís, que és La mort enamorada, és una obra que vam fer simplement a partir de relats gòtics, aplicar-ho a escenes de màgia, que suposo que coneixereu al MAC perquè col·labora en Pablo Motos, que és Junque, i el que vam fer és una obra en què intentàvem donar-li un argument als efectes de màgia que fan en la màgia de grans il·lusions, no? Que és tallar el cap, aparicions, desaparicions, cremacions, tot això. Però a mi m'interessava molt la figura de Jos Méliès. Jos Méliès era un mag que va assistir a una de les primeres passes que van fer els germans Lumière a París, val? De cinema. Aleshores ell, com bon mag, va anar allí i va dir: jo així tinc un aparell màgic, vaig introduir-lo en el meu espectacle. Però els Lumière li van dir que no volien vendre-li, perquè aquell aparell, el cinematògraf, ara estava molt de moda, però quan passaven dos o tres anys i la gent ja s'oblidarà d'ell, ningú se recordaria del cinematògraf. I Méliès sabia que no, que ell es podia utilitzar molt bé. Aleshores ell el que feia era gravar, i ser fora, i el mateix que feien els Lumière, i gravava trossos de la vida de París, no? I això ho introduïa en el seu espectacle. Però un dia, mentre estava gravant, es va tallar la pel·lícula, i en el moment, els minuts que ell tarda en tornar a connectar-la i continuar rodant, quan va arribar al seu estudi i va revelar la pel·lícula, el que era un omnibus, no? El que era un autobús dels antics, es va transformar de col en un carruatge fúnebre, en els cavalls negres i els plomeros. I clar, ell va veure en aquest moment que acabava el que nosaltres sabem ara, ell acabava de trobar el que ara coneixem com a efectes especials, el trucatge. I tot això ho va aplicar. Com ho va aplicar? En coses com aquesta. Ell gravava i feia seure aquesta dona i tirava un llençol per damunt, parava, i quan tornava el metratge a funcionar, la dona ja no estava, ja no necessitava cap tipus de... L'efecte, penseu, clar, era el cinema, era el primer moment, era fusió de màgia i no tenia ningú idea en què consistia tot això, i era màgic, era un efecte sorprenent. D'això es veu també com ho tracta Scorsese en La invenció de Hugo, ell parla sobre Jos Méliès. Com veieu, són coses que no tinc cap prejudici a l'hora de tractar temes molt diferents, però que està tot relacionat amb la creativitat, i està tot relacionat amb... perquè la creativitat i l'interès mutu que s'ha tingut sempre entre art i ciència. Els científics tenien un interès per tot el que es feia en art, i els artistes tenien un interès molt gran per tot el que estaven fent
els científics, sobretot els últims anys del segle XVIII i els principis del segle XIX, que és quan va haver aquesta explosió en què la ciència va començar a adquirir els matisos del que ara ja hi està assentat i tots reconeixem. I n'hi ha uns éssers molt inquietants que a mi sempre m'han atret, que són els autòmats. No sé si alguna vegada heu tingut la possibilitat d'estar davant d'un autòmat, i perquè parlar d'aquests enginys a mi em servia per a parlar en l'article d'Edgar Allan Poe, de Hoffman, l'escriptor, dels germans Jacques Dros, que són els que feien aquestes meravelles mecàniques, i tot això mesclar i parlar d'aquestes criatures tan atractives, tan inquietants, d'ulls de vidre. Aquesta, per exemple, aquella és un escriptor, normalment són de grandària natural. Aquella és l'escriptor, que li diuen, i ella és la clavecinista. La clavecinista no fa com s'interpretarà la música, interpreta ella la música. Els seus dits són els que toquen les notes. N'hi ha unes quantes cançons, diferents temes, que ella va interpretant. Però, al mateix temps que va movent els dits, ella va parpallejant, va inclinant-se avant i enrere, i si algú es fixa molt, el que fa és que, com si respirara, el pit s'unfla i es desunfla. Jo no me quedaria soles allí per la meva idea, no sé, us ho puc assegurar, i mira que m'atrauen. I aquesta figura la posen perquè és la figura que justifica tot el que jo escriu després. La figura, aquesta figura, és la que em va servir a mi per a parlar sobre, per a plantejar el meu primer relat, que és la Venus i el Lliri. És la Venus Medicea. Aquesta figura està en un museu que es pot visitar a Florència, es diu el Museu de l'Espècola, està molt a prop del Palau Pitti, i és el primer museu de figures de cera, o sigui, reproduït, allà dins està reproduït tot l'interior del cos humà en cera. Per aconseguir això havíem d'anar traient els morts de morts recents i els ceroplastes, que eren com els escultors en cera, el que feien era reproduir, es disseccionaven i reproduïen tots els elements del cos, tota la part interna. Penseu que ara nosaltres sabem tots com funcionem, com estem fets. En aquella època no. I el que ells van intentar és mostrar l'interior de l'organisme a tots aquells, no sols a metges, cirurgians i artistes que estaven interessats, sinó que poguera anar qualsevol persona i veure com era l'interior del cos humà. I aquesta figura m'agrada molt perquè ella està en una urna de vidre, no? Perquè era la vella dorment, i està nua, és de grandària natural, està damunt d'un llit de seda, i si vos fixeu, veieu aquesta part, el collaret, ací el collaret de perles, els cabells són naturals i és com si estigués adormida, però el collaret i ací tota la part de la pelvis es veu que és una peça que es pot alçar. Allà n'hi ha, veieu, unes travetes blanques que són les que ajuden a llevar la peça. No sé si tinc, no tinc. Si quan s'alça aquesta peça apareix tot l'organisme, tota la part abdominal, tot el cor, els pulmons ubicats, fins i tot n'hi ha dos capes, pot alçar dos capes i dins de tot arriba a un úter i a un embrió d'uns 3 mesos. Si estava tot, els intestins, tot perfectament. Aquesta imatge, aquesta figura que a mi em va seduir des del primer moment que la vaig veure, és la que em va decidir a escriure i al mateix temps és la que va marcar un poc la línia que a mi m'interessava, que és aquesta barreja que vos dic, no? I que insistís contínuament. És art i és ciència. Per a mi, jo vinc del món de l'art, però m'atraia molt la història de la ciència. Veure tot i com havia començat a ser inici, i ser coneixement. I al mateix temps, ser coneixement mutu entre artistes i científics. No sé com... Vaig bé de temps? Sí? Vaig bé, vale. Pues vos dic perquè n'hi ha una altra qüestió que a mi m'agrada molt, que és la part d'aquesta més misteriosa, no? És la part d'aquesta que... misteriosa, però que darrere sempre n'hi ha aquest punt de racionalitat. M'agrada partir d'allò racional per a poder després xafar amb molta seguretat territoris més irracionals, més inestables. Aleshores, una persona que, per exemple, a mi em servia, sempre m'ha tret i tots coneixem, és Houdini, no? L'escapista per excel·lència. Harry Houdini, que és aquest home d'ací, i ella és la seva ajudant més, que era la seva dona. Harry Houdini, ell va, bueno, venia de, era,
de una clase molt pobra i va decidir molt pronte que ell no volia treballar hores i hores en una fàbrica mal pagada. Penseu que estem parlant principis dels anys 20 i era el moment del crack i era un moment molt, molt complicat. Aleshores ell va començar com a mag, de màgia general, però no era bo. Ara, sí que era bo en una cosa, era una persona que era molt atlètic, era una persona molt esportista i va veure que era molt bo fent escapisme, forçant no? La natura, tentant a la mort. I ell en això va ser un especialista. Però ell va tindre, per a mi hauria sigut molt fàcil centrar-me només en això. Però jo vaig dir, no, ha d'haver una altra manera d'abordar a Houdini. Una persona que era capaç de convocar al centre de Nova York, al principi dels anys 20, a milers i milers de persones simplement per a veure com ell penjava cap per avall d'una grua en una camisa de forces i es desfeia davant de tots. No? I a partir d'aquesta imatge, a partir de la imatge de Houdini penjat cap avall en la camisa de forces, vaig intentar buscar una altra part, no? L'altra part de la natura de Houdini. I és que ell tenia una relació molt bona amb sa mare. Ell tenia una relació molt bona amb sa mare, va morir, i en aquests moments, com us deia, estava l'espiritisme, les sessions d'espiritisme estaven molt de moda. I ell, aquesta depressió primera que va tindre, el va conduir a assistir a moltes sessions espiritistes buscant una resposta, buscant connectar amb sa mare. Però va veure que no n'hi havia manera. Fins que va trobar, es va fer amic d'un gran escriptor, que curiosament era un dels creadors d'un dels personatges més racionals de la literatura universal, que és Sherlock Holmes, i Sir Arthur Conan Doyle el va convidar a assistir a una sessió d'espiritisme que li agradava molt l'espiritisme també per qüestions personals, va prendre un fill en la Primera Guerra Mundial, i la seva segona esposa era mèdium. El va convidar, però de seguida Houdini es va adonar que allò era un desastre, que allí estaven prenent el pèl i que això no era seriós. I ell, com a mag, es va dedicar a fer conferències per tots els Estats Units explicant com entenia ell que podien fer les sessions espiritistes, bé? Tots els trucatges. Però ell va dir sí, però per si de cas, li va dir a la seva dona, quan un dels dos morga, anem a tindre un codi secret, de manera que fem unes quantes sessions espiritistes i si quan estem en la sessió diem aquestes paraules és que sí que n'hi ha alguna cosa més enllà. Però això ja ho sabreu si llegiu l'article. I Edgar Allan Poe simplement perquè és un dels personatges que és un dels autors que a mi més m'atrapa, més des de la meva adolescència, és una grandíssima debilitat i evidentment aquesta sensibilitat que té ell per a retratar en aquest grau de precisió les parts més fosques de l'ànima humana, de la naturalesa humana, a mi m'atrauen molt. I sobretot també anar a partir d'ahir, no? A partir de mirada. A mi la mirada d'aquest daguerrotip també és un daguerrotip des del 1848, penseu que són els inicis de la fotografia, i també són mesos abans. O sigui, ell va donar temps a fer-los a capturar una imatge seua i ja està, perquè poc després ell també el van trobar mort en un carreró de la ciutat d'Estats Units, que, i sobretot a mi el que m'atraïa era parlar de Poe, però a partir d'aquesta mirada, no? De la mirada que tenia ell. I si voleu, ara passem, perquè no sé ara com anem de temps, si voleu vos comento un poc el retorn de l'hongarès. Anem bé, no? O passem un poc, perdoneu. Camille Claudel, a mi m'interessaria parlar un poc de Camille Claudel. Camille Claudel és una grandíssima escultora francesa, una gran oblidada també. Ella va ser deixebla de Rodin, treballava en Rodin. De fet, Rodin va signar com a pròpies obres que havia fet Camille Claudel. Ella ho va consentir també en el seu moment, però després també això li va suposar tota una desgràcia. Camille Claudel, penseu que és una dona que l'únic que va pretendre a principis del segle XX, finals del XIX, principi del segle XX, era ser escultora, tenia la capacitat, tot el món li reconeixia, Rodin mateix la va olorar, només va entrar a un taller i va dir no, està treballant amb mi perquè és com jo, no? Era una de les poques dones, si no l'única, capaç de treballar obres de grans dimensions en marbre, de tallar el marbre, però per voler ser escultora, per voler ser independent, per voler viure sola, i adquirir fama d'artista maleïda en el seu moment, el seu germà, l'escriptor Paul Claudel,
i la seva mare, que en aquell moment es podia, van signar un paper i la van internar en un manicomi. I ella des de l'any 1913 fins a l'any 1943, en què va morir, va estar tancada durant 30 anys al sanatori de Montdeberg. I ella no estava boja. Li van llevar tot, li van llevar l'escultura, la van aïllar, no podia rebre cartes, però va aconseguir una... si veieu així en la imatge anterior, aquesta dona, ella és Camille Claudel, aquesta sí, de joveneta, treballada al taller, i aquesta dona és la mateixa que apareix junta a Camille Claudel quan ja està internada, de 7 anys en aquesta foto estava internada, encara li quedaven 14, mireu que té aquesta mirada indiferent, no? Com si ja no li importava res, ja sap que va, no va eixir d'ahir. I aquesta dona és Jessie Lipscomb, que és l'altra escultora anglesa que estava treballant al seu costat. Era una amiga que quan es va assabentar, perquè ella se'n va anar després a Anglaterra, quan es va assabentar del que havia passat i en un viatge va passar per França i va insistir en veure-la. L'única imatge que tenim de Camille Claudel internada és la que va fer l'home de Jessie, que li va dir, fem-me una foto al costat d'ella. Per què us poso això? Perquè jo tenia moltes maneres de tractar a Camille Claudel. Té una biografia molt dura, molt dramàtica, però no sabia com tractar-la fins que vaig veure aquesta imatge. Quan vaig veure aquesta imatge ho vaig veure tot, no? Vaig veure com m'interessava a mi tractar el personatge perquè feia molt de temps que volia, però no, veia que no era el moment adequat. Però només veia en aquesta imatge, fixeu-vos, és ella, la seva amiga, que es posa i li col·loca la mà damunt del genoll. Li col·loca la mà però està mirant a l'objectiu, com dient a aquell que pugui veure la imatge i la fotografia, mireu el que han fet amb aquesta dona. I aquest punt és el que a mi em dona totes les pautes per a poder després parlar de Camille Claudel. Oscar Wilde. El retrat de Dorian Gray porta a mi des de 14 anys. No? És una de les novel·les que a mi em va marcar en la meva adolescència i és una de les novel·les que es veu clarament la influència en El retorn de Longarés. Tu has llegit El retrat de Dorian Gray, quan llegis El retorn de Longarés veus influències molt clares, però al mateix temps també veus influències molt clares de Profundis, que és la carta que escriu, la llarga carta que escriu Oscar Wilde des de la presó al seu examant Bossi, que és a causa d'ell, ell acaba tancat, per homosexualitat. No? És la condena pública que es fa a un personatge reconegut que trencaven molts motlles i van dir no, doncs este ho paga. I ell va estar 2 anys tancat. Tot això també apareix en El retorn de Longarés, no? Aquestes qüestions. Com veieu, hi ha molts elements que són els que després jo utilitzo, o bé per a parlar de l'autor en concret, quan tracta els articles, però després tot això em serveix per a crear trames i crear personatges que poblen les novel·les. I ja acaba en el gabinet de curiositats, és Frida. Tots sabem qui és Frida Kahlo. Tots hem vist alguna vegada una pintura, un autorretrat de Frida Kahlo, perquè se'n va fer desenes i desenes d'autorretrats. A mi em pareix una dona bellíssima, Frida Kahlo. I ella, de molt joveneta, bueno, de menuda ella va patir la polio i ja de sent xiqueta va haver d'estar molts mesos allitada. Això va suposar que li passaren, no? Li deixaren la caixa d'aquarel·les del seu pare, que era fotògraf, i ella s'entretinguera molt de temps pintant. Però quan ella tenia 18 anys i ja anava a l'acadèmia de pintura, en el trajecte de tornades a casa, en l'autobús va tindre un accident. Un camió va xocar contra l'autobús, van haver morts, ella va patir politraumatismes, de fet una de les bueno, es va trencar la columna per molts llocs, una cama també que damunt era la que tenia la polio també va estar molt fracturada i una de les barres metàl·liques de l'autobús se li va clavar a l'abdomen i la perforar. I això, que és el que va suposar que ella estiguera fins que va morir sempre en operacions quirúrgiques contínues, penseu que són operacions contínues, més de 30 operacions va patir ella en aquella època, en aquests anys, sense els coneixements que n'hi ha actualment, i portava aquests corsets tan famosos, no?, de Frida, que després ella pintava damunt i els utilitzava com a objectes artístics. I sa mare, ja quan va tindre l'accident, va pensar pues una manera de que ella això ho suporti millor és en el llit que tenia des de xiqueta, que era d'estos en dosell, a la part de dalt va fer que li instal·laren un espill.
De manera que ella sí está pintando, pero ella está mirando dalt de l'espiga. Y esta es una pintura en que representa toda la familia, pero todos los autorretratos que ella va a pintar en esa época, está ella agitada y ella se mira directamente. De vegades podía seure en la cadira, pero normalmente patía muchos dolores y estaba, estaba enganchada a la morfina y a otros estupefacientes porque si no, no era posible, no era posible soportarlo. Esta dona me atraía molt porque, porque después de l'accidente tiene una corpora muy frágil, pero ella pasa por damunt de todo eso en la seva pintura. Ella, a partir de la seva pintura, es como si es transformara. Y pasa, ella trata todas esas cuestiones, dramas personales y dramas orgánicos que patís, todo eso traslada a la pintura, pero sin hacer cap tipus de concesiones. Y muchas veces ella dice, a mí me diuen que soy surrealista. Y yo no soy surrealista, yo pinte el que a mí me pasa. Porque de fet era, era muy traumático y eso ella el que volía, todo yo orgánico que ella experimentaba, volía trasladarlo a la literatura, a la pintura. Y a mí eso me pasa. Porque, per insistir, en todo el que, si veieu, en todo el que estoy comentando, siempre allo orgánico es muy importante. El organismo, el interior del cos es muy importante. ¿Por qué? Porque para mí, para construir los personajes, a la hora de construir los personajes, a la hora de construir la psicología de los personajes, hablar del que senten, em serveix molt la dissección, escarbar dins d'allo orgánico. Porque así, diseccionar el cos, considerem, em serveix para diseccionar l'ànima. Y a banda de estar tratando cuestiones de fetge, riñones, cors, funcionamientos de l'aparell digestivo y todo eso que aparece tan en una como en la otra, muy descrito, y las intervenciones quirúrgicas igual, pero nos servís para hablar de pors, de obsesiones, de angoices, de desillos, de todo eso. Y de todo eso es por hablar en una obra como El retor de l'Hongarés. El retor de l'Hongarés, vos digo muy rápidamente, la sinopsi, porque no vaig a hablar molt de la novela, en concreto no ho faig mai, porque pensé que es el plaer del lector es descubrir que n'hi ha dins de, en aquellas páginas, y es todo arranca, tot pasa a París, y todo arranca amb el descubrimiento de un cadáver, el cadáver de una jove que apareix descuarterada al parc del Bois de Boulogne. Es el primer de una serie de crímenes, de crims que va a investigar per un costat Locard, un Bessiers, que es el inspector en cap de la policía de París, y Locard, que es un de los primeros forenses que posen els seus coneixements científics al servei de la investigación policial. Més de 100 anys després, troben durant la remodelació del cementerio del Père Lachaise, també a París, troben dins d'un dels mausoleus més abandonats del cementeri un taüt de grans dimensions. Y ese taúd de gran dimensión se le porten al Instituto Médico Legal de la actualidad. A un Sarah Bongard, una forense de la actualidad, una dona forense actual, es la encargada de abrir ese taúd. Y todo el que trobará desde el taúd la conectará en todo lo que va a pasar a París a finales del siglo XIX. Es muy importante para mí situar al lector en el París. Si volem parlar de París de finals del segle XIX, evidentment hem de parlar del París de la nit, del gust de viure, del plaer de viure, del carpe diem, no? Que era el que es vivia sobretot a Montmartre. Tots els que heu estat a París o coneixem París d'una manera o altra, sabem on està Montmartre, i en aquell moment, a principis del segle XX, era el lloc d'oci per excel·lència i era el lloc que convocava a tots els noctàmbuls de París. Allí es reunien totes les classes socials. I això era el Moulin Rouge, això és la Place Blanche, i allí era el Moulin Rouge de dia i de nit, com veieu. Són les primeres bombetes elèctriques. Penseu que en aquell moment es combinava la llum elèctrica que començava en alguns punts de París i els fanals de gas, que encara donaven aquesta imatge, aquesta atmosfera tèrbola que tots tenim de les pel·lícules de crims i assassinats de... que es, normalmente se ubiquen a Londres, pero así estem parlant de París, que era equiparable. Si vos fixeu, estaven les bombetes elèctriques que il·luminen tota la façana del Moulin Rouge, i les aspes que eren mòbils, que servien per a convocar a tots aquells que després entraven al Saló de Ball. Això és la sala de ball del Moulin Rouge, com veieu també les làmpades amb bombetes elèctriques, i tot això, tot el que vos estic contant així,
el Moulin Rouge, la vida enfrontada a la mort, que era a mi el que m'interessava molt, vida contra mort, perquè em vaig adonar quan vaig estar documentant per al retorn de l'hongarès que els parisencs tenien una atracció especial per la mort. Els agradava molt gaudir la vida, però tenien una atracció especial per la mort. Per què us dic això? Perquè penseu que això està en Moulin Rouge i davant, enfront, pràcticament tenien el cementeri de Montmartre. Era el vore, jo estic passant-ho bé ara, demà no sé què passarà, perquè no és l'actualitat. Allí la frontera entre vida i mort era molt més fràgil que en l'actualitat. I hi havia una sèrie de cabarets i de locals que treballaven aquestes qüestions que jo tracté en la novel·la. Hi havia, per exemple, en el Boulevard de Clichy, una sèrie de cabarets. Este és el del cel, el que anomenaven el cel, i a la porta del costat estava el del cabaret de l'infern. Com veieu, és la cara del dimoni en els ulls, les dents i entraves dins. Però en este, en el cabaret del cel, perquè vos feu una idea, quan entrava la gent, hi havia escambrers que anaven vestits d'angelets, en tiarros, però anaven en perruques arrissades, en unes túniques curtetes, portaven les seues sandàlies daurades i portaven unes ales amb plomes a l'esquena. De manera que servien, es feien seure a unes taules que es diuen el banquet celestial i es donaven pues això, l'ambrosia, no? el beuratge dels déus. Quan ja estaven ambientats, es pujaven a la part de dalt, que era on es feien una sèrie d'escenes de caràcter burlesc, més pujades de tot. Podien anar volant d'una punta a l'altra per dalt, cambrers també, més lleugers de roba, i anaven ambientant un poc el personal. Però després així, imagineu, si allà anaven vestits d'angelets, en l'infern anaven vestits de dimonis. Però hi havia una altra, que no apareix citada en la novel·la com a tal, però a mi em va donar molta informació per a tractar aquestes qüestions, no? I ser gust per allò fúnebre. I era aquest que es deia el cabaret dineant, que vol dir el cabaret del no-res. Entraves, si vos fixeu, el cambrer va vestir de funerari. Les taules són tabuts. I després totes les pintures que ornaven la sala feien referència al memento mori, no? Al record de que vas a morir. I les làmpades que penjaven estaven fetes amb reproduccions de fèmurs, de calaveres, o de tíbies i de perones. I quan estaven, es feien els beuratges, que eren beuratges alcohòlics, eren barreges que es feien, però tenien noms com escopinyades de tísics o suc de cucs. Però això perquè veieu que els agradava molt tentar el suret, els agradava molt viure en vorejar l'abisme. I això a mi m'agradava molt traslladar-ho després a la novel·la. Baixaven baix, i quan baixaven baix, se veien seure en uns banquets, i ahir si veieu n'hi ha un home en un sudari blanc, que està plantat, és un taüt plantat, i és un del públic que el convidaven a posar-se dins del taüt. Quan estava dins del taüt l'embolicaven en un sudari, i ell no veia el que passava. Però tots els que estaven davant, que allà al costat hi havia un vestit de monjo tocant l'orgue, tocant requiems per acabar d'ambientar tot, feien un truc de màgia, que es deia el fantasma de Vipers, i que consistia en que els que estaven davant veien com de cop ell perdia l'aparença humana i es transformava en un esquelet. Això era un joc, és un joc en espills i en llums, i després, quan ja estaven tots cridant, esglaiat, de cop tornava i recuperava el seu aspecte normal. Com veieu, són qüestions que donen molt de sí a l'hora de plantejar una trama d'una novel·la, perquè després penseu que París tenia llocs com aquest, no? El restaurant La Rata Morta. En el restaurant La Rata Morta arribaven les 2 o les 3 de la matinada després d'estar al Moulin Rouge i allà acudien a resopar. I acudien a resopar i menjaven pollastre trufat, bevien els que podien moer xandón i escoltaven música cíngara, perquè en aquell moment pensaven que les bandes que tocaven música cíngara era la música més sensual per acabar la nit, no? Abans de... I ahir s'ajuntaven tots, ahir s'ajuntaven banquers, s'ajuntaven escriptors, s'ajuntaven pintors, prostitutes, els proxenetes, estaven tots junts, es barrejaven, després ja cadascú creia la seva marxa. I una part molt important en la novel·la és la música, per el que vos deia abans dels sentits. I la música és important, penseu que a mi m'interessava tractar, perquè són els anys en què un pot escoltar música on vol, quan vol, el que podia en aquell moment comprar-se un aparell com el fonògraf o el gramòfon. Quan escric Les mans de la Disebla és finals del segle XVIII, on ho situo, ahir no es podia escoltar música. Però en el retorn de l'hongarès sí que puc crear la figura del forense,
que sea un melóman, que sea una persona que pueda adquirir en ese momento un fonógrafo, que es el primer aparell que se inventa en 1877 per Edison, y penseu que es el primer aparell capaz de enregistrar el so y la veu humana y reproduir-ho. ¿Vale? Eran cilindres de seda, que son estos cilindres de aquí, así, y se colocaban y andaban. Claro, eso feia que se enregistraren peces molt curtes. Y después el gramófon, que apareix 10 anys después. Y el gramófon, molt pronto pasa per damunt del fonògraf. Esta sí que esta imatge sí que la tenim tots, ¿no? La trompa en el aparell, el dispositiu, el plat giratori i tot això. Això és el que a mi em facilitava el tractar una qüestió tan suggeridora com és la música, introduir-la dins de la trama de la novel·la. I ja per acabar, anem a parlar d'una cosa molt important en el retorn de Novarés, i que és el considerem ja el punt màxim on es veu aquesta atracció que jo vos contava dels parisencs per allò cru, per la crudesa de la mort. I és la morgue de la Xerxer. Si heu estat a París, si no vos ho explique, el riu Sena, i això és l'Ile de la Cité, i allà està, això és la catedral de Notre Dame. Així, als peus de la catedral, de l'absis de la catedral de Notre Dame, així baix, aquest edifici que ara veurem després millor, que ara no està, allà estava la morgue de la Xerxer, que es va construir l'any 1864 i va ser enderrocada l'any 1914. I això era la morgue. A la morgue anaven a parar tots els cadàvers que es trobaven pel carrer. O bé perquè havia sigut una mort sobtada, o bé perquè havien patit un accident, un carruatge els havia atropellat, o perquè els recuperaven del Sena, que havien, després de molts dies d'àuia, clar, hi havia cadàvers que estaven molt, molt deformats. La mort de l'HBC, com veieu, està davant d'una plaça molt gran. Vosaltres podem pensar, la morgue, es portaven ahir, els netejaven. Penseu que en aquell moment ni DNI ni res, quan passava això, t'havien d'identificar. Aleshores el que feia era netejar-los i exposar-los al públic. Anaven ahir a la morgue, es exposaven en unes sales, com aquesta, que es veu en el gravat, així se suposa que ja són uns dels familiars que estan identificant els morts que tenen preparats així, si vos fixeu, ells estan nus, ells estan coberts, però després així darrere tenen la roba, perquè la roba i tots els complements que pogueren portar ells era el que servia en molts casos per a identificar els cadàvers. Què passa? És de l'altre costat. Aquest és un gravat que es veu a l'altre costat. Això és la gent que anava a veure si reconeixia algú. Però fixeu-vos que n'hi ha xiquets, n'hi ha mares, n'hi ha homes. N'hi havia que anava, aprofitava l'hora de l'esmorzar, s'anava i menjava. El bocata se'l menjava davant, mirant a l'altre costat de la vidriera on estaven els morts exposats. Nosaltres ara podem pensar, des de l'actualitat, això era un cau antigènic on anaven quatre morbosos a veure els morts. No, la mort de l'HBC era un dels llocs més visitats de París. Hi havia les guies turístiques més xics de tota Europa, tenien com a punt de referència a París la morgue. Es portaven allí, es deixaven a la plaça que vos he dit abans i feien cua com la resta de parisencs per entrar a les 9 del matí i desfilar per ací, perquè aquesta és l'única imatge que he trobat, que vaig trobar de la morgue. Com veieu, entraven per aquesta porta, desfilaven i passaven per ací. Veieu, ací la gran vidriera, que hi havia unes cortines verdes que es descorrien com si fos el teatre, i a l'altre costat veieu, ahir n'hi ha cadàvers que estan exposats, i n'hi ha uns maniquís que van vestits en la roba que ells portaven. I aquest home s'encarrega que la gent no s'encante massa i que es comporte en el moment. Per què? Perquè si entraven, feia molt de temps que feia, hores que feia en cua, entraven i no estaven totes les taules plenes, i no es pareixia interessant, és que hi saben, i xiulaven, i demostraven la seva disconformitat. Ara bé, si estaven plenes i damunt donaven joc perquè n'hi havia havia sigut algun assassinat mediàtic, no? en els periòdics de París de l'època, aleshores demostraven la seva satisfacció. I se passaven, després podia ser un dels comentaris de per què s'ha suïcidat, els motius, tot això era un dels aspectes que més atreia. Penseu que està documentat que si havia sigut un crim d'estos que vos dic més famosos, en un sol dia podien arribar a passar per la mort de la HBC fins a 40.000 persones. I també està documentat que en un any podien arribar a passar fins a 1 milió de persones. O sigui que estem parlant d'un lloc que atreia,
i estem parlant del que jo us comentava i que això es veu molt bé en el retorn de l'Hongaris, és atracció per la mort, eh? Des del gust i el plaer de la vida, però és atracció. I esta és l'última imatge, ja està referent a l'Institut Mèdic Legal. Com us he dit, la morgue és un dels punts que apareix evidentment en el retorn de l'Hongaris a finals del Leno. Però quan Sara Bongar, que us he dit abans, la forense, que és la que ha d'obrir el taüt per a connectar totes aquestes qüestions que van passar, ho fa a l'Institut Mèdic Legal. Això és l'Institut Mèdic Legal de París en l'actualitat. No està al centre, està també vora escena, però està més desplaçat, que va al quadre de l'AGP, i com veieu és un edifici que realment ahir ja només acudixen els treballadors, els morts, perquè també fan el mateix, no? Acudixen els que han d'identificar, i els familiars que per desgràcia han d'anar a identificar algú. L'any 1914 es va decidir que això no era una manera de tractar els cadàvers, que no era digne, realment no servia per a identificar massa, era més un pur espectacle, i es va construir, es va enderrocar aquell i es va construir aquest. I ahir sí que ja els tracten, la imatge que tenim en totes les pel·lícules i en totes les sèries actuals, no? De forenses, que estan tots en les seues fundes de plàstic, és tot un ambient molt escèptic, tot això també ho recull el retorn de l'Hongaris, i no té res que veure. De fet, ells es diuen, en lloc de morts, es diuen els pacients silenciosos, els que treballen allí, l'Institut Mèdic Legal i Sara Bongar. En una sala d'autòpsies com aquesta, és on porten el taüt per a obrir, en una sala d'autòpsies, si llegiu la novel·la, imagineu això, perquè és on Sara Bongar obri el taüt, i este és el món Locard, la meva última imatge. El món Locard, que no és el meu Locard, el meu forense, però sí que està inspirat en ell. Per què? Perquè normalment, si llegiu novel·les meues, veureu que jo li dono unes peculiaritats als personatges que no em permeten ser fidedignes, no? Un personatge que ha existit. Per què? Perquè jo no li puc atribuir certes filies i certes fòbies al meu Locard i compartir-les amb Estome. Estome era un dels pioners de la criminologia. Ell va treballar uns 20 anys després del meu, però moltes de les coses que ell va aportar i la manera de treballar sí que li la aporté al meu personatge. Ell s'està manipulant una de les peces que tenia de les pistoles, de les armes que col·leccionava de les escenes de crim en què havia col·laborat, i una de les seues frases és la que encara en criminologia continua aplicant-se, que és: tot contacte deixa un rastre. D'això tracta retorn de l'Hongaris, i espero que el contacte amb tot el meu món, que és el que he intentat comentar-vos avui i presentar-vos, vos deixi alguna mena de rastre. Moltes gràcies. Tu abans de la deixeula vas escriure molt relat, no? Abans de les mans de la deixeula, el meu primer relat és La Venus i el Liri, després Les finestres de l'ànima i ja Les mans de la deixeula i el retorn. Després d'escriure relats breus, però han sigut ja, ja al mateix temps que el retorn, o ara, més actuals. I segueix tocant aquesta temàtica? Sempre, sempre. Anem a veure. El que he intentat explicar és que tot forma part d'un univers molt personal, no? Que el que sí que està, i aquest univers personal està construït de molts elements diferents, però que sobretot hi ha una cosa que a mi m'agrada molt tractar, que és la part fosca de la naturalesa humana, no? A mi m'ajuda a entendre molt com són i a entendre millor moltes de les coses que ens envolten, que moltes vegades no trobem justificació, però coneixent com funcionem per dins aquesta part fosca, com voregem moltes vegades l'abisme, entenem després moltes altres coses. I a mi això m'agrada tractar, perquè penso que s'aprèn més de tot això. A mi m'ha servit molt més per aprendre, perquè sempre llegia Pou, no és la sensibilitat, perquè ell tracta aquestes qüestions des d'una sensibilitat extrema, i barrejar-ho, fer aquest còctel, no? Fer aquest còctel que després... Sempre des del realisme, o també, perquè el gòtic també s'ensenyava, toca el tema de la fantasia. No, fantasia no toca. Tot el que conte pot haver passat, tot està documentat. Tot el que passa a les mans de la deixebla, tot, de fet,
Además de la deixebla, contracta qüestions quirúrgiques a finals del segle XVIII i tracta una qüestió quirúrgica molt, molt puntual. Me vaig haver d'informar per cirurgians i vaig haver d'assessorar-me i de documentar-me per a veure què aquestes intervencions i fins a on podien arribar en aquest punt, no? Per a justificar-ho tot. I després en el retorn de l'Hongarès igual. El retorn de l'Hongarès, per exemple, és que no puc contar perquè és una de les parts importants de la novel·la, però tot el que ocorre en el retorn de l'Hongarès, tot, fins i tot allò que dius, potser ho ha exagerat un poc, no? Literàriament, per al qual no, tot el que apareix en el retorn podria fer-se fins i tot dalt d'un escenari, amb espectadors. Si llegiu una novel·la sabreu per què vos dic això. Si no te de treballar, llavors és durar més temps de documentar-te que escrivir la pròpia novel·la, no? És per ell. Sí que primer n'hi ha una part molt important. Quan jo sé més o menys de què vull parlar, quan tinc l'embrió de la novel·la més o menys en el cap, aleshores sí que he de fer una tasca de documentació important primer per a ja poder arrencar. Però després hi ha un punt que també és de barreja, no? D'escriure i documentar, escriure i documentar. Perquè de normal el que sí que faig quan comenci a treballar és ja sé on vaig. Poden haver coses que van eixamplant-se, poden haver personatges sí, que van adquirir... Sí, però són coses noves que van haver de buscar una nova documentació. Però, però coses d'estes, no?, que estaven comentant abans, són coses que alimenten, no? Dic, mira, vaig cap ahir perquè això m'interessa, però després descobreixes una cosa que dius, això està relacionat, i a més li dona un aire a allò que estic intentant treballar que entens molt més el context, no?, d'allò que estic jo intentant reproduir, per exemple, en el retorn de finals del DNA. I n'hi ha coses sorprenents, com la de la morgue. Jo sabia que volia un escenari que tinguera aquesta força, però clar, quan comences a documentar-te sobre la morgue veus que era un lloc bestial, no? Necessitava aquest espai i aquesta escenografia, perquè això sí que és una cosa que faig abans de començar. El que faig és com els directors de cinema, no?, que busquen les localitzacions. Aleshores busque els llocs on vull que passen, te documentes sobre això i després també fas un càsting de personatges i vas treballant tot això. És molt de cine, no? És molt visual, però és molt visual pel que diem, perquè jo no sóc una persona que directament entre al món de la literatura. Tant Sebastià com jo som pintors, aleshores jo vinc de la imatge. I a banda, no ens equivoquem, nosaltres ara som criatures molt visuals. O sigui, nosaltres tenim una formació visual grandíssima. Per això una de les meves obsessions a l'hora d'escriure és que el lector pugui veure el que estic contant. És a dir, que veja, sí, que entre, si entra el món a gust, que nota que entra el món a gust. Per exemple, és el que jo m'agrada dir traveling literari. Ell és com si li posara una camareta al muscle al personatge i ell entra, i el lector entra com si estiguera veient el mateix, veient per ací, veient per allà, i la descripció que intentes és fer com una mirada panoràmica de tot el que t'envolta. I ahí li inclous els olors, la música, el tacte, tot això, no? El gust, el paladar, fins i tot en beuratges, en vins, tot això també apareix. Això no vaig dir jo, que la banda sonora també... La banda sonora, sí. Que és també banda sonora, no? Sí. Sí, perquè apareixen peces. Si algú llig alguna vegada, recomana sempre que, com ara està l'oportunitat, no?, quan vagin apareixent les peces, poder posar-les i anar escoltant perquè això de colp. I sobretot quan apareix ja nombrada una de les peces que apareix a l'inici i que dona sentit, no?, que dona sentit a tot al final, i sa peça, quan apareix nombrada, també recomana que s'escolte perquè entens moltes coses, no? Entens moltes coses dels personatges i dels ambients que he intentat crear. Recomanaries algun d'aquests llibres a alumnes de segon de bàsic, des de llibres? Fervorosament. Fervorosament. No, de fet, jo tinc lectors de 15, 16, 17... Ara, han de ser arriscats. Han de ser bons lectors i atrevits. Això sí que t'ho dic, eh? Perquè jo li exigís molt, des del primer moment jo sé que... Però exigís molt al lector
però perquè jo me considero lectora. O sea, abans d'escriptora jo me considero lectora. I a mi com a lectora m'agrada que m'existisquen i m'agrada que intenten captar tota la meva atenció des del primer moment. O sigui, jo sé que quan obri el llibre vaig a dedicar-me al que està passant ahí dins. I sé que al principi vaig a exigir-te molta concentració, perquè vaig a dir-te moltes coses. Però després tu, sense adonar-te, veuràs com tota aquesta informació arriba un moment que ja no te fa falta que t'expliquen res més perquè ho entens, no? Tot el que t'estic contant. I evidentment que ho recomano. Molt. Si t'agraden les qüestions de cirurgia, sobretot qüestions que tenen ese punt tèrbol. A mi m'agrada tractar aquestes qüestions tèrboles. No m'agrada tractar... Anem a veure, hi ha altres qüestions que s'han tractat molt bé en la literatura, que tracten molt bé, companys, i a mi m'agrada anar per altres territoris. Si t'atrauen aquests territoris més penombrosos, ahí està el que escric. No són gòtics del tot, perquè a mi em xoca quan diuen, és que és literatura històrica. Jo no faig literatura històrica perquè jo no conté... No, gòtics no per la història, sinó per aquests temes. És que entren en moltes etiquetes. Després em diuen, gòtica. Jo no soc gòtica. No soc gòtica perquè jo soc un amant de la literatura gòtica, jo sé que no escric, jo ja estic intoxicada de moltíssimes altres coses, no soc gòtica. Ara bé, sí que hi ha atmosfera inquietant, i la psicologia tèrbola dels personatges. Tot això està barrejat però en coses com la ciència, l'art i moltes altres coses més, que això en el gòtic no està. Molt bé. Jo m'agradaria, no sé per què, comparar el procés de creació que has descrit tu avui, que és magnífic i és el teu, i és molt il·lustratiu i molt cinematogràfic, com és crear-los, doncs bé, cada un té el seu punt. Perquè l'altre dia, doncs bé, en la conferència de la setmana passada del Basauri, el procés de creació, jo crec que l'hem acertat en la idea de que m'ho explicàreu, el procés de creació, era totalment diferent, totalment diferent, d'una altra manera, sense res planificat, una intuïció, un temps interior, i a partir d'ahir, anys i panys. Anys i panys. I això era la seva creació. Tu m'ho has explicat d'una altra creació, que és una planificació, és un lloc, és una música... I Martí vos contarà una altra cosa. I Martí vos contarà una altra cosa, que és un poc la idea i el fonament d'aquestes xerrades. Ahí está la magia. Ahí está la magia. Pero siempre todos. Ahí está la magia y el voleu en el retorn de l'Hongarès. Ahí está la magia. No, res, jo volia dir-te, quan vas llegir el teu llibre Gabinet de Codificat, que és el que has estat ahí posant, sí que és de veres que quan parles de Paganini, a mi és un dels articles que em va impactar molt per allò de la malaltia que tenia i arriba a fer aquest virtuosisme tocant l'instrument. I després que això ho transmets, tu ho transmets molt bé, perquè a partir d'ahir vaig buscar, havia escoltat alguna vegada, però clar, no en aquesta intensitat, i a partir d'ahir sí que vaig buscar, vaig escoltar i li treus alguna cosa. I després l'article que parles també de lo de Shackleton, Escòcia, Munch, i tot això. Sí, les fotos. Nosaltres que, bueno, som un grup que llegim i tal, tenim un grupet, i van llegir el llibre en castellà, que és Atrapar la senyora Villelo, i sí que és de veres que ahir agafes, vull dir que entres en el que és, perquè a nosaltres ens va impactar quan vam llegir aquest llibre, perquè és increïble. És que és increïble pensar l'aventura, és que dius, moren tots. El viatge que vam fer, vull dir que com... Sí, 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 i les condicions. I tu, bueno, en aquest llibre que fas, està bé. Sí, és fixar-me en un dels... I sobretot com va dir el fotògraf. Clar, que és el que mira, és el que mira. I és posar al lector a l'altre costat de l'objectiu, és el que mira a través de la càmera. Sí, sempre és buscar recursos que realment t'ajuden a entrar, a arribar a aquest punt d'emoció. Perquè si no toques aquesta fibra que et desperta una emoció concreta, difícilment transportes al lector. A mi això me passa com a lectora. Jo necessito que també m'embolcallen, que sàpiguen atrapar-me. I això és el que intento jo fer després. Sí que és una exigència que jo me faig, però perquè jo l'exigisc en els altres també, a l'hora de llegir. Una pregunta, no t'interessa, per exemple, la temàtica actual? Vull dir, sempre mires cada passat? A veure, en el retorn de l'Hongarès sí que està la forense actual,
Aleshores és la mirada d'una persona, d'una dona forense, que contraposada a la figura de l'home forense de l'altre moment, que no haver pogut crear una figura de dona forense. I ahí sí, clar, ahí tractes aquestes qüestions des de la mirada d'una dona jove contemporània. Però és que jo, és que a mi m'agrada molt el treball, per exemple, treballar a partir del que deia Foucault, no? Que és que per a comprendre moltes de les coses actuals hem d'anar a buscar l'origen, el moment en què estan generant-se. I això t'ajuda després a comprendre i a entendre coses posteriors. Aleshores, jo estic molt còmoda en aquest territori, però vull plantejar, perquè, per exemple, les mans de la deixebla. Les mans de la deixebla, jo aparentment, situo això i tracte aquestes qüestions, no? És com us deia, no? Aquestes qüestions de fer-se en un laboratori, aquestes pràctiques que es fan des d'un laboratori en aquella època, però això se fa ara, també. I el traslladar això a aquell moment i explicar com funcionava en aquell moment també te poden ajudar a entendre moltes de les coses que continuen fent-se en l'actualitat. Però, com que en l'actualitat tots ens beneficiem molt dels avanços de la ciència, normalment dispensem determinades conductes. Aleshores, aquestes coses són les que jo tracte i em permet això, no? Traslladar-ho, anar enrere i buscar els orígens, i això també te permet tractar-ho molt lliurement. Molt lliurement, i posar ahí els personatges i donar voltes que sí que desperten molta inquietud i moltes emocions contradictòries en el lector. A mi m'agrada això, m'agrada perquè a mi també m'agrada que m'ho provoquen. Una pregunta més? Sí, jo. Ara que parlem de tant de procés creatiu i que has anomenat els personatges i haurem exposat tant autors de llibres com de pintura i tal, quina és la relació que hi ha entre tu com a autor i els personatges? Vull dir, a l'hora de crear els personatges, com s'abstrau Anna de l'unió del personatge que crea? Està bé aquesta pregunta, perquè moltes vegades li diuen a Sebastià, després de llegir el primer, li diuen tu dorms a gust al costat d'ella? Perquè clar, jo no puc identificar-me amb els personatges. Si jo diguera que jo soc una dona encantadora, el que passa és que jo expulso molts dimonis a través de la literatura. I això em permet tractar aquestes qüestions i crear personatges molt peculiars i molt singulars. Molt singulars en el comportament, molt singulars en les actituds, en la manera d'entendre el món, però també amb una sexualitat peculiar i en tot molt especial, no? I a mi això és que és el que m'agrada, tractar i construir personatges que no estan massa treballats en la literatura, no? I sobretot en la literatura en català no es veus molt treballats. A mi això és el que m'excita literàriament, realment, no? Treballar aquestes qüestions. Aleshores, jo no me sent identificada en els meus personatges, no podria. Si ho llegiu, veureu, perquè no puc fer tot el que fan ells, és impossible, i després tindré, no, comportar-me d'esta manera. Però sí que és cert que d'una manera o altra, el que tu fas a l'hora de crear aquests personatges i a l'hora de crear la trama, una trama determinada, és mostrar clarament tot allò que t'interessa, tot allò que te desperta curiositat, tot allò que t'atrau, tot allò que te dona també repulsió, però que en certa manera ho has d'escriure per a que també sentin aquesta repulsió els lectors. Aleshores, n'hi ha molt de tu en la novel·la, n'hi ha molt. Borges deia això, no? Que l'escriptor s'exhibeix impúdicament i no és precís parlar de, com el cas de Baixauli, no? Que hi parla d'experiències molt personals. No és precís parlar d'experiències, jo no parlo, a mi no m'agrada parlar d'experiències personals. Però si tu me llitges, si tu llitges o bé Gabinet o bé les novel·les, tu me coneixes. Tu saps què és el que m'agrada, què és el que no m'agrada, què pensa determinades coses, que les meves atraccions, les meves dèries, les meves obveus. Un aplaudiment, no només per la conferència, per l'obra i per la conferència de Malacastro. Bé, si algú vol comprar llibres, ella les signa, ja sap que està ahí a la seva disposició. Gràcies.
Carles. I a l'altre i a Domínguez, ja el coneixem perquè ha vingut un parell de voltes, això ja el tenim. Demà estarem amb Martí. Demà, el premi de Ricardo. Aneu allí? Molt bé. Bueno, doncs doneu-li record a la gent de Castalla i la setmana que ve el veurem així. Sí, por lo normal, sí, tenía que irse de Luis y ya no había sido. Y al final, por manche, por manche, por manche, no puedo hablar del final, ¿no? El càrrec, a mi, claro. Claro. Ese es el cafetería, porque es un Gracias.
Paco. Fernando. Compra alguno para aquí. Déjalo escrito. Método es la que dirige. Método es la que dirige, ¿eh? ¿Has estado el Linktree? ¿Has estado el Linktree? Ya está. Del 22 No, pues ell voldrà fer-lo baix.